Estan esperant la regla típica de la motivació. Em sentiré motivat, faré coses i tindré bons resultats. Motivat vol dir que un dia no sé com s'obriran els núvols, sortirà una llum divina de color daurat, em banyarà de dalt a baix i notaré com una sensació interior de que vull anar a fer els deures de socials i entregar el treball de mates. I llavors em posaré en marxa. I no funciona així, oi que no? Ja ho sabeu tots. Normalment no funciona així. Jo us animo que els hi dongueu la volta una miqueta en aquest procés de la motivació i que els animeu sobretot a fer el primer pas. El primer pas és el fonamental per canviar les coses. Abans us he dit, no estigueu al seu costat, deixeu-los que siguin responsables. Hi ha una excepció, que és quan volem canviar algun comportament, si han de fer una cosa diferent. Per exemple, aquella noia que no entregava una làmina de dibuix i la tenia pendent des de fa 3 setmanes i no l'entregava. Animeu-la. Com et puc ajudar? Què necessites? Es posen en marxa i entreguen aquella làmina i resulta que de sobte, amb aquesta petita acció, passa alguna cosa. Un professor que diu, ostres, que bé que l'has entregat, felicitats. O uns companys que diuen, tia, és que ets una crac dibuixant, uau! O una nota millor, o vosaltres que li dieu, que bé, quin orgull. I de sobte això fa que se sentin bé i llavors surt la motivació. Com a conseqüència d'un primer pas forçat, com una empenta que hem hagut de donar. I és que a vegades fa falta aquesta empenta. Com ho podem concretar, això? Abans de res, carinyo, què necessites de mi? Com podria jo fer-te un cop de mà a canviar les coses? D'entrada, la resposta ja us la imagineu. Jo què sé. Vale? Què pregunteu ara? Què us passa? Però ja veuen que els estudis són la seva responsabilitat, que esteu al seu costat i a partir d'aquí, si us donen permís, podeu començar a fer propostes. Vols que et posi més pressió o què necessites? Perquè hi ha nois que es queixen de que els pares són molt pesats i posem molta pressió i els hi dius, parla amb els pares i digue'ls, confia en mi, que jo ja ho faig. I el noi et diu, vale, ja parlaré amb ells, o no, que em relaxaré massa. Ja m'està bé que m'estiguin al damunt. Tu no ho saps el que necessita la teva filla. No ho saps. Qui millor que ella mateixa perquè t'ho digui? Què necessites de mi? Vols que estigui més al damunt o menys? Vols que seiem junts? Et pregunto el temari. Amb aquest tema concret que volem canviar, fem una planificació d'estudis, primer els estudis, i després tens una estona per mirar YouTube, no pateixis, que ho pots gestionar tot bé si t'organitzes bé i fem aquesta empenteta.